una altra lliçó que hem d'aprendre i hem d'extreure del resultat és que els resultats no van ser una simple emprenyamenta de la gent o una enfadada general amb el Tribunal Constitucional. És cert que van ser una impugnació a les suspensions, a les prohibicions del Tribunal Constitucional, però el nucli central del que va passar el 9 de novembre i del que ha estat passant tots aquests mesos és que hi ha una majoria social que cal que, òbviament, ratifiqui les seves decisions en processos electorals més oficials o oficials, no pas com el de l'últim diumenge, que reclama ser subjecte polític, i això no ve condicionat ni a una regeneració d'Espanya, ni a una reforma d'Espanya, ni a un possible diàleg de nou encaix de Catalunya dins d'Espanya, sinó que és condició prèvia, sine qua non, per avançar que el poble de Catalunya sigui reconegut i exerceixi com a subjecte polític. Per tant, a tots els que tenen ara la temptació d'utilitzar els resultats en una clau estatal, en una clau espanyola, per fer evident que el Partit Popular no sap governar, que ells ho farien millor, que si això s'hagués gestionat de forma diferent els catalans no estarien reivindicant ser subjecte polític, és a dir, a tots aquells que entenen o que volen tergiversar els resultats de la consulta fent-nos entendre que és un accident polític fruit d'un govern de majoria absoluta del Partit Popular únicament. Cal repetir-los que el resultat del sí, el 80 i escaig % que va votar sí, reclama ser, per sobre de tot, subjecte polític propi abans de cap altra reforma ni de cap altra regeneració de l'estat espanyol. I això és un missatge que llancem tant a Rajoy, de qui no esperem cap resposta, com a les altres dues formacions que encapçalen les enquestes a l'estat espanyol, a PSOE i a Podemos. No som clau de volta d'una reforma d'Espanya. No som un argument més per desprestigiar el Partit Popular únicament. El que vam expressar el diumenge, el que es va expressar diumenge, és que som i volem ser subjecte polític sobirà, independentment de que s'arregli o no s'arregli, es reformi o no es reformi la Constitució, Espanya, el Tribunal Constitucional o el que vulgui que hi hagi a l'estat espanyol.